Mariano Gonzalvo ha impartit al Molí de l'Oli un taller de cuina creativa i senzilla amb bolets per a tots aquells amants de la cuina. Durant el matí, els assistents, juntament amb el cuiner i un micòleg, han fet una sortida al bosc per recollir el producte que a la tarda s'ha cuinat i on també s'ha volgut treure la por a la innovació i animar els assistents a provar coses noves amb el producte de sempre. Per parlar també de com crear o com aprofitar els estímuls que tenim per fer coses noves, per poder-los representar. En aquest cas utilitzarem la cuina, perquè els bolets que hem anat a agafar aquest matí comestibles donen per poder treballar des de la vessant de la cuina, però la idea és treballar aquesta creativitat o aquesta capacitat d'innovar que tenim tots, però que a vegades per un motiu o un altre el deixem amagat. Els assistents han pogut veure la creació de 2 plats, arròs negre de bosc i amanida de bolets amb brou, i participar en la seva elaboració. El bolet és un producte de molta tradició a la zona i la idea del taller és innovar mantenint el producte de tota la vida. A més, hi ha molta tradició boletaire, el que passa que també hi ha molta tradició de com s'han de fer les coses. No volem trencar la tradició, però volem obrir una finestra o una porta perquè agafar un altre camí, aprofitant tot el que és la tradició, perquè el que farem avui, de fet, és tradicional. El que passa que potser el que no serà tradicional serà el plantejament i la unió de les coses. Després del taller, els assistents han pogut tastar els plats elaborats i altres receptes fetes per productors locals.